L'abril s'acomiadarà de Catalunya amb algunes sorpreses de pluja i novetats de temperatura. Ho vegem tot seguit, però primer començant a repassar la situació meteorològica d'aquest diumenge amb aquestes imatges de Tossa de Mar, on han tingut un dia força estable, ja ho vegeu, cel molt destapat, únicament amb alguns intervals de núvols alts, i aquesta sortida del sol rogenca associada a aquesta mica de pols en suspensió que encara tenim aquí a Catalunya. Temperatures mínimes suaus al voltant dels 13 graus aquí a la costa. Seguim amb aquestes imatges de la selva, on hem tingut també un dia força estable, un dia radiant, ja ho vegeu, amb aquests camps ben florits que ens donen idea de que la primavera ja s'ha consolidat aquí a Catalunya, temperatures molt suaus, fins i tot una mica càlides aquí en punts de la selva que han superat els 25 graus durant un dia força estable. Seguim amb aquestes imatges de Camprodon, al Pirineu. Han tingut ja el creixement d'aquestes nuvolades de tarda, aquests processos convectius que s'han activat entre el mig matí i el migdia, que han anat creixent i que ja ens estan deixant alguns ruixats i fins i tot algunes tempestes en diferents punts del Pirineu i Prepirineu. Ho vegem en aquestes imatges del radar com aquestes taques blaves que han començat a sortir en punts del Ripollès, també cap a punts del Berguedà, punts d'Osona, també del Lluçanès, ens donaven idea del creixement d'aquestes grans nuvolades de tardes que es veuen afavorides gràcies a l'escalfament de la superfície terrestre i que han crescut durant les hores centrals d'aquesta jornada, que ens han deixat alguns ruixats i xàfecs d'intensitat moderada o feble en diferents punts del Pirineu i Prepirineu i fins i tot també amb algunes tempestes locals. Anem ara amb els mapes per als pròxims dies. Els mapes de anomalia de geopotencial a 500 hectopascals. Podem veure com de cara als pròxims dies ens trobarem una mica en terra de ningú, encara amb aquest ambient anticiclònic amb aire temperat en alçada, però seria a partir de dimarts o dimecres quan l'arribada de l'anticicló cap a les Illes Britàniques, també cap als Països Baixos, permetria que aquesta intrusió freda es despenjats de la circulació general atmosfèrica i es situés cap al nord-oest de la península Ibèrica, afectant també a Catalunya amb una mica d'aire fred en altura que permetria desestabilitzar l'atmosfera, creant també un corrent de l'est o del nord-est que ens transportaria masses d'aire una mica més humides i una mica més fresques que permetrien consolidar aquest canvi de temps a partir dels últims dies d'abril o dels primers dies de maig. De moment, el Servei Meteorològic de Catalunya ha activat alguns avisos ja pel pròxim dilluns per intensitat de pluja, per aquests ruixats que es podrien formar durant la tarda i que podrien ser moderats o localment intensos i acompanyats de tempesta i fins i tot d'alguna calamarsada, especialment cap a punts del Pirineu i Prepirineu Oriental, cap a les comarques del Ripollès, també de la Garrotxa, punts d'Osona, el Lluçanès o també punts del Berguedà, sense descartar també algun patac d'aigua cap a punts del Pirineu Central o punts del Pirineu Occidental. Podem veure com aquesta intrusió freda també que ens arribarà de cara al dimarts o al dimecres serà responsable amb el seu sentit de gir antihorari d'una intrusió de pols sahariana que ens arribaria aquí a la meitat oriental de la península Ibèrica i que ens deixaria, com arribaria també en capes mitjanes de l'atmosfera, ens deixaria el cel més enterbolit i una mica emblanquinat durant la segona meitat de la pròxima setmana i que podria anar acompanyat aquest fenomen també d'algunes pluges de fang. Anem ara amb el mapa de símbols per demà, dilluns. Serà una jornada força estable amb moltes estones de sol, temperatures força càlides i amb algunes novetats de tempestes de cara a la tarda. Ho vegem tot seguit. Durant el matí tindrem moltes estones de sol arreu del territori amb alguns intervals de núvols alts i mitjans que tindrem especialment cap a la meitat nord del territori i sobretot cap al quadrant nord-oest de Catalunya. El cel quedaria una mica més variable. Independentment es formaran alguns núvols baixos i prims, alguns estrats en diferents punts del Cap de Creus, també cap al Cap de Begur, que anirien acompanyats d'aquestes boires marítimes d'advecció que es podrien formar en aquests punts de la Costa Brava que ens deixarien les platges una mica més fantasmagòriques a primera hora del matí. Es podrien formar també aquestes boires en diferents punts de les platges de la Costa Daurada, també cap a les Terres de l'Ebre, amb aquestes boires marítimes d'advecció i aquests núvols baixos, i seria ja de cara al migdia quan podrien anar baixant una mica de latitud i anirien arribant ja també cap a les platges del Maresme, deixant aquest ambient una mica més humit, una mica més tapat i fresc cap a la costa nord i a la costa central. De cara al migdia anirien creixent alguns núvols d'evolució, especialment en punts de muntanya, cap a punts del Pirineu i Prepirineu, i que deixarien ja el cel més tapat durant la segona meitat de la jornada en el terç nord de Catalunya. S'esperen alguns ruixats o alguns xàfecs d'intensitat feble o moderada i una mica més intensos i més abundants cap a punts del Pirineu i el Prepirineu Oriental, com comentàvem abans, amb aquests patacs d'aigua que podien arribar a diferents punts del Ripollès, de la Garrotxa, també punts d'Osona, on podien tenir alguna calamarsada, alguna tempesta local, també punts del Berguedà o del Lluçanès, sense descartar també alguns ruixats moderats cap a diferents punts del Pirineu i Prepirineu Occidental i Central. Ja seria de cara a les últimes hores de la tarda o les primeres hores de la nit quan arribarien aquestes pluges una mica més desgastades cap a punts de l'interior o cap al prelitoral de Girona, sense descartar tampoc algunes pluges que podien arribar també durant les últimes hores de la tarda, durant les primeres hores de la nit, cap al nord de la Catalunya central.
A la resta del territori, cap a la meitat sud de Catalunya, més estones de sol durant una tarda de cel força destapat que contrastarà la situació meteorològica que tindrem al nord de Catalunya. Pel que fa al vent, podem veure com serà feble, amb una direcció que no estarà gaire clara a l'interior de Catalunya, mentre que a la costa tindrem aquest vent terral durant la primera meitat de la jornada i seria a partir del migdia quan entraria aquesta marinada de component sud i intensitat feble o localment moderada, ràfegues d'entre 20 i 35 km per hora amb component sud, tot i que en punts de la costa nord podria bufar des de l'est, exportant d'aquestes masses d'aire una mica més humides i fresquetes que també alimentarien i permetrien la formació d'aquestes boires marítimes d'advecció. Pel que fa a les temperatures, no tindran grans canvis, amb un ambient que encara serà força càlid a Catalunya, clarament per sobre la mitjana climàtica, amb màximes que oscil·laran entre els 22 i els 26 graus en molts punts de l'interior i del prelitoral i podent fregar els 29 a la trentena de graus cap a punts de ponent o cap a l'interior de la Vall de l'Ebre, ambient una mica més suau en temperatures una mica més baixes en punts de la costa, màximes que oscil·laran entre els 20 i els 25 graus. I pel que fa a les mínimes, podrien pujar 1 o 2 graus, deixant unes nits encara més suaus. Anem ara amb els mapes per la pròxima setmana. Podem veure com de cara a dimarts tindrem una jornada força similar, amb moltes estones de sol, això sí, amb alguns intervals de núvols alts que deixarien el cel una mica més emblanquinat, sobretot durant la primera meitat de la jornada. Novament destacaran aquestes boires marítimes d'advecció amb aquests núvols baixos que podrien aparèixer en diferents punts de la costa, podrien aparèixer pràcticament en qualsevol tram del litoral. Podem veure com de cara a la tarda tornaran a créixer alguns núvols d'evolució, sobretot en punts del Pirineu, no tant en aquest cas en el Prepirineu, i que ens deixarien ruixats ja més concentrats en punts de muntanya. En aquest cas serien ruixats o xàfecs d'intensitat feble o moderada, en tempestes que ja serien més locals i concentrades, com comentàvem, cap a punts del Pirineu. Ja seria de cara a les últimes hores de la jornada quan començaria a tapar-se des del sud per l'arribada d'aquest petit canvi de temps que tindrem sobretot de cara al segon tram de la setmana i que ja deixarà els seus primers indicis de cara a les últimes hores del dimarts. Tot això amb unes temperatures que encara es mantindran clarament per sobre de la mitjana climàtica. De cara a dimecres, aquest embossament d'aire fred en altura arribaria cap al nord-oest de la península Ibèrica i es consolidaria aquest canvi de rumb del temps amb una jornada amb molta més nuvolositat. Podem veure amb aquest vent més fresc i més humit que ens arribaria des de l'est o des del nord-est i que permetria mantenir el cel força tapat arreu de Catalunya amb precipitacions que arribarien sobretot durant la segona meitat de la jornada i no es concentrarien únicament punts del Pirineu on tornaran a créixer núvols d'evolució amb aquestes tempestes de tarda, sinó que també s'estendrien les precipitacions cap a molts punts de la franja occidental i sense descartar que de cara a la nit o a la mitjanit arribassin també en punts de l'interior de Catalunya o fins i tot a la costa. De cara a dijous, podríem parlar de jornada més inestable de la setmana. Cel força tapat per aquest aire fred en altura que mantindrà l'atmosfera encara ben inestable, un cel força tapat, una atmosfera també una mica més fresqueta respecte als primers dies d'aquesta setmana, amb precipitacions que poden tenir un caràcter força general, tempestes que es concentraran en aquest cas cap a la meitat oriental de Catalunya, alguna tronada cap a les comarques de Girona, també les habituals de tarda en punts del Pirineu i poden estendre's també cap a punts de la Catalunya central. Ruixats que també es podien estendre cap al litoral i prelitoral central sense descartar algun xàfec cap a l'àrea metropolitana de Barcelona, on ja fa molts dies que no plou. Pel que fa a la meitat sud del país, tindrem un temps una mica més estable, tot i que amb una nuvolositat força abundant. De cara a divendres mantindria aquest ambient fresc, temperatures màximes clarament per sota dels 25 graus a l'interior i una mica per sota dels 20 graus en punts de la costa, amb aquest vent fresc i humit de l'est o del nord-est i una jornada encara amb molta nuvolositat. L'atmosfera encara no acabarà de fer net, tot i que les precipitacions en principi quedarien una mica més limitades cap a punts de l'interior i sobretot cap al quadrant nord-est de Catalunya i també cap a punts del Pirineu. Com comentàvem, encara molta incertesa en el pronòstic per la pròxima setmana, pendents de com evolucionarà la dinàmica d'aquest embossament d'aire fred en altura, però en principi una jornada inestable cap a l'interior. De cara a dissabte començarien a pujar una mica els termòmetres, tot i que l'ambient encara serà força suau. Jornada amb molta nuvolositat, sobretot en la meitat sud del territori, amb algunes precipitacions que ja quedarien més limitades cap a la franja occidental i punts del Pirineu, mentre que la costa quedaria una mica més al marge de la inestabilitat. Acabam amb aquestes imatges del satèl·lit de la comparació de les zones innivades del Pirineu entre el passat 4 d'abril i el 24 d'abril. Podem veure com s'ha reduït molt ràpidament, en cosa de 20 dies, aquestes zones innivades del Pirineu per diversos factors. En primer lloc, tenim aquestes temperatures molt càlides durant el mes d'abril, ja que ha estat un dels abrils més càlids, si no el més càlid des de que tenim registres, així com les tempestes de tarda que han estat molt habituals durant aquest mes d'abril i que també han accelerat la fusió de la neu aquí a la serralada
pirinenca, també aquesta pols en suspensió, aquestes diverses entrades de pols en suspensió que han tingut també han ajudat a una major absorció de la radiació solar en punts que estaven inhibats i també accelerant, catalitzant aquests processos de fusió. I fins aquí el temps de nacional.cat. Ens veiem aviat.